Buenas tardes, Alba. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Volvé. Bienvenida. Gràcies. Bueno, no sé si vols anar començant ja per així donar més temps al taller o si esperem a veure si es connecta més persones. Jo, com que tenim només una hora i el temps és una mica just, començaria, com que hem de fer les presentacions, així quan la gent ja es vagi integrant, doncs serà quan estiguem entrant més en matèria. Vols començar tu, Alba? Sí. I, bueno, jo sóc l'Alba, benvingudes al taller d'aprofitament alimentari en temps de confinament. Sóc de l'Aula Ambiental de Sagrada Família, a un equipament municipal del districte de l'Eixample, situat al barri de Sagrada Família. I durant aquest trimestre hem hagut d'adaptar les activitats que normalment oferim als veïns i a les veïnes en un format online i esperem que us agradi molt aquest taller. A més a més, aquest taller avui està coorganitzat amb l'Espai Consum Responsable, que és també un equipament municipal, però del barri de Sant Antoni, del Comissionat d'Economia Social i Solidària. I bé, igual que amb l'aula, doncs hem hagut d'adaptar les activitats en un format online durant aquest trimestre i, de fet, l'activitat d'avui és la primera d'un cicle de Fem un consum responsable a casa. I bueno, espero que us agradi molt l'activitat d'avui i tingueu ganes de xafardejar una mica més sobre aquest cicle d'activitats que estaran tant a la web d'Espai Consum Responsable com en el Twitter d'altres economies. O sigui que si al final de l'activitat us heu quedat amb ganes de més, us animo a buscar més informació. Genial. Bueno, i ara deixo pas a Cuchara, que ens Molt oferirà un taller superxulo. bé. Genial. Fins després. Ens veiem al final. Ens veiem al final. Molt bé. Fins ara. Doncs ara es connectarà la Caro, que és l'altra meitat de Cuchara, i mentre es connecta, mira, que ja m'està demanant aquí accés. Mentre la Caro entra, us explicar-vos que nosaltres som una associació. Hola! Hola, ¿qué tal? ¿Estamos en vez? Bienvenida. Gracias. Bueno, supongo que lo has ido viendo, ¿no? Porque estabas también conectada. Bueno, estaba explicando que som una associació, i ens dediquem a oferir eines del que nosaltres anomenem emancipació alimentària, i que significa ni més ni menys que reapropiar-nos, no?, de les eines entorn de l'alimentació i en contacte amb la sobirania alimentària. I llavors ens agrada molt treballar, doncs, des d'una lectura de gènere i des d'una lectura, doncs, molt integradora, i pensant també, doncs, sempre amb enfocament de transformació, no? Perfecte. I just ara, doncs, amb aquest moment tan convuls que estem vivint, creiem que els temes d'aprofitament alimentari, de sobirania alimentària, al cap i a la fi, d'ecologia, doncs, prenen més importància, si cap, no? Que mai. I llavors avui ens ha convidat les companyes d'Aula Ambiental i de l'Espai de Consum Responsable a fer un taller amb un enfocament d'aprofitament alimentari, i nosaltres li donarem la nostra lectura. Llavors, els nostres stories, i després ho destacarem per si algú cau per aquí i no sabeu què farem. Als nostres stories destacats posarem les receptes, més o menys, i posarem també a un post que segurament el penjarem demà al feed de Mucha Cuchara, que és com es diem nosaltres, posarem les receptes per si algú les vol tenir més concretes. Però a nosaltres el que ens agrada fer són receptes sense recepta. Perquè pensem que
que realment per apropiar-nos al que fem necessitem doncs, entendre-ho, no? I fer-nos un nostre i des d'aquí es fan les coses d'una manera que sí que és transformadora, al final, no? Claro. Correcte, correcte. No sé si quieres añadir algo, que estoy yo muy lanzada. No, no, perfecte, és això, això que... Sí, que el que deies abans, que és un bon moment per repensar això, com comprem, on comprem i com... què fem amb això, no?, a casa, i què fem amb el que ens sobra i tot això. No sé, ens posem, no? Ens posem. Farem dues coses. Farem la Caro... farà aquí en directo i en estéreo, no? La Caro farà unes hamburgueses que estan pensades per aprofitar qualsevol resta. Hem pensat en llegum i en alguna verdura perquè la llegum és molt accessible i és una proteïna de molta qualitat i bueno, és molt fàcil avui en dia tenir-la. I després també amb aquesta idea de la llegum, que ens sembla molt, molt interessant, doncs també farem un hummus loco, un hummus con lo que tenemos en la nevera. Fantasia, no? Sí, de fantasia. Allà també anirem dient diferents coses amb les que podeu substituir tot, o sigui, no, el que va dir la Marta abans, no donarem una recepta específica perquè la idea precisament d'això és que sigui el més... versàtil possible, perquè ho feia amb el que teniu. També, el que, normalment, quan fem aquests tallers, que ja n'hem fet diversos, ens funciona molt bé que si teniu sobre la marxa preguntes i dubtes sobre ingredients i tal, en cas que ho estigueu fent al mateix temps, o si tinc unes berenjenes ahí que no sé què fer amb elles, ens podeu preguntar per aquí pel xat. I com que són dues, intentem més o menys una resposta i tal, però si no... també després, com que farem un post amb la recepta i tal, pues, encantades de que ens compartiu els vostres dubtes o també que compartiu el que heu fet, com us ha sortit, si us ha agradat, si us ha agradat. Per nosaltres és superimportant perquè, clar, normalment quan fem taller, sí, ho hem fet vagar per incloure tothom. Sí, sí. Normalment quan fem tallers, fèiem tallers amb persones, però que els dèiem la cara, ¿vale? Dímela la cara, ¿no? I podíem dir-li, no m'has entendido? ¿Saps? O ens posaven cara rara, si no ens entenien. Ara és més difícil, llavors ens agrada molt que ens digueu si teniu dubtes o si teniu idees o el que sigui, que aquí estem. Ahí está, molt bé. Doncs no sé si fem una mica així o anem dient coses. Havíem pensat una mica de, bueno, posar-nos una mica en context, no? Aquest temps de tan raro, no? Que estem vivint ara, de confinament, i repassar una mica coses que realment són útils per qualsevol moment, no quan estem confinades, però bueno, sobre com comprar i on comprar, no? I no sé si anem dient això en el mateix moment que anem cuinant o tu què penses? Sí, jo aniria sobre la marxa perquè com que un estarà més cuinant i l'altre estarà podrà xerrar. Primer farem les hamburgueses, no, Caro? Sí. Diguem que fer-se. Sí. Jo, la idea de les hamburgueses és el que deia la Marta, aprofitar alguna llegum, que jo ara pensava també que si... no tenia una llegum, però tenia un arròs una mica passat d'ahir a la oblidat de la nevera, o una quinoa, o un fajol, un tal, amb un cereal, també funcionaria. Menys o menys les proporcions. Però bé, ara fem amb llegum. I amb llegum, la combinació bàsica és llegum, verdura, i un agente emulgente, que podria ser ou, o podria ser un ou de lli o de chia, per fer-ho vegà. Que ho faré vegà precisament també perquè veieu els que no ho heu fet mai com es fa. Doncs us presento els ingredients, que igual vaig a baixar això, ja m'he vist la cara, ara ho bajo. Aquí, molt bé. Vale. Tinc això, que això, tal qual, esto, lo estic fent de veritat d'aprofitament, perquè això ho tenia jo a la nevera. Això són frijoles negros o mongeta así, negra, sí, que en Venezuela le decimos caraotas.
Pero podría ser llentia, cigró, bueno, azuquis, una que sigui. Tinc aquest sofregit, que no, bueno, una mica de bròquil al vapor i una mica de sofregit, que aquí hi ha espàrrecs i xampis. I tinc això que he estat guardant una mica durant la setmana, bueno, durant un parell de dies. Això són fulles de raves, de rabanets, que estan una mica així, que jo les fico a l'amanida, però mira, aquestes que estan així, les ficaré. I serà un triomfo perquè la meva filla ho menjarà sense saber-ho. Ja, ja, ja. Hi ha també pastanaga, que és lo típico també. També la meva filla, ai, quiero pastanaga, unos palitos de bastoncitos de zanahoria, ja no vull més, pues los guardo en la nevera, aquí estan. Una mica de ceba tendra i no sé què més. Ah, rabitos de rábano també. Vale. No sé, o sea, lo que pasa es que... Aprofitament extrem. Exacto, aquí eso es lo que tengo. Y això és el que posarem. I això és llavors, en aquest cas és chia, podria ser lli, ho he molt una mica, però en aquest cas, realment, si no ho teniu molt, tampoc passa res. Posarem aigua, clar, posaré aigua ara i la chia, posaré 3 cullerades d'aigua menys o menys, ja jo lo mido així a voleu, a ojo. Per cada cullerada de chia o de lli, 3 d'aigua, no? Sí, exacte. Quan està molt, va més ràpid, el que seria la hidratació, i es forma més ràpidament aquest mucílag que veieu, ja comença, està tan ràpid, sobretot perquè està molta la llavor. Si no estigués molta, igual trigaria una mica menys. La chia, igual en 10 minuts ja teniu, i el lli una mica més. Però bueno, que no és tampoc... No? Veieu la textura sí, que té? Ja comença. I, a més a més, això és guai no només per les hamburgueses, sinó que pot ser, o sigui, fa de substitut de l'ou a qualsevol cosa cuita. O sigui, per això un pastís funciona, per fer, doncs, no sé, per afegir-ho a... Fa aquesta funció de molgent. Doncs, menys o menys, per tema quantitat, que ja segur que algú preguntarà... Jo ho faig bastant així a ojo i ara us mostraré com queda la textura perquè veieu, però menys o menys el que he fet, perquè he fet una prova aquest matí i ara faré així el truco de la mendruco, fico el forn i ja està fet. Aquí tinc la pasta, ja... Ah, hi ha un altre ingredient, perdona, que no està aquí, que seria una mica de farina, que jo he posat en aquest cas de fajol o d'arròs integral perquè ho faig sense gluten, però podríeu ficar de blat, la farina que tingueu. De fet, copos d'avena, que funcionaria també per a ser emulgente. ¿Vale? Sí. Doncs, que a vegades no fa falta, no? Depèn de la textura. Sí, això és l'altre que anava a dir també, així, vamos diciendo pequeños... Cucharajas. aquestes mongetes que ja veieu aquí, les meves estan bastant seques, perquè aquestes han patit ja diverses recalentades i estan més aviat xiquites. Si les teniu d'una sopa o alguna cosa, escorreu-les bé, perquè aquí el que necessitem és el menys líquid possible, perquè la textura sigui fàcil de formar, no?, per fer les hamburgueses. I també les verdures que tinc no són molt aquoses, ¿vale? El que fica una mica més hacia aquoses és el bròquil, el vapor i el sofregit. I l'ou, que sí, si hagués fet i un ou normal seria un ou que, bueno, té el líquid que té. Doncs jo he ficat tot això, imagineu-vos, perquè ara no ho faré per no agafar molt de temps i per no fer soroll. Jo he ficat directament amb això, amb un turmis, ra, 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 i ja. Depèn també de la textura que vulgueu, perquè jo vaig pensar, al final no ho vaig fer, posar-li xampis, que també queda superbien perquè li dona un sabor aquí també medio de... i una textura com si fos carn. Seria posar una mica de pebre vermell fumat o orenga. Aquestes coses ajuden a donar-li un gust així medio de carne. Salsa de soya, també. De hecho, le puse un poquito de salsa de soya. Ai, clar, què podríeu fer? Podríeu tallar tot molt petit, molt petit, molt petit i barrejar-lo directament amb la llegum, sense fer servir el túrnix. Depèn de la textura que vulgueu al final. I el que deia la Marta, el tema de la farina farà falta o no depenent de la textura final. Com ha de ser la textura final?
Aquesta, que voy a prender ya la paella y así ahora os la muestro antes de ensuciarme las manos. Espérate, tengo el mini, el coso este está medio así. La textura final ha de ser que la pugueu agafar. Con las manos, yo me voy a humedecer las manos, porque eso ayuda a agafarlo también otro cocina hack, no con harina, sino con agua. Y claro. No sé si la veis, uh-huh. Sí, muy sí. Blanco. Y claro, aquí yo le he dado bien con el mini primer porque no quiero que haya cachos y que alguien por ahí me diga, ¿qué es esto verde? No lo quiero. Entonces, y la he roto, y claro, de por sí, si fuese arroz, por ejemplo, o en este caso la mateixa mulleta, ya cuando le donas, ya gasta a que esta textura de adins al almidón, ¿no? Ya falta como de espesante, digamos, ¿no? Entonces, el tamaño, pues cada quien como quiera, la fed. Podría fe también como si fuera sin croquetas. Uh-huh. Y al también podría nada, en contra de la paella. El que pasa es que igual quedaría una mica más resecas. Uh-huh. Una otra cosa, yo de vegades el que faig, si vull que em quedin trossets sencers i trossets xafats, és que xafo o trituro una part de la llegum que ja és molt... que queda així com... és una bona argamassa, digamos, i una altra part la fico més sencera. Si vols que et quedin trossets, perquè també... Sí. Jo vaig fer això. Sí que vaig triturar molt bé la verdura, perquè no volia els trossets verds i tal, però la mongeta ja veieu, no? Que hi ha parts. Uh-huh. Perquè vaig fer-ho... La mongeta no la vaig ficar amb el minipime, sinó que li vaig donar amb una forquilla. I és més agradable també així, amb algun trosset i tal. Sí. Sí, el que deia abans, la champis, per exemple, les champis queden superbé. Ah, i altra cosa... Farina, si no voleu fer servir farina, vull dir, d'algun cereal, també de fruits secs, també queda superbé de sabor. Jo, de hecho, le puse un poquito de sésamo. Clar. Aquí la imatge. I també els fruits secs es poden afegir com tropezones, no? O, uh-huh. O un poquito por fuera. Clar, és el que dèiem. És el que dèiem abans, que aquesta és una recepta que et permet aprofitar totes les restes, no? I ara que estem anant a comprar menys, perquè fem una compra gran i aprofitem, no? Pues, clar, pot ser que se'ns quedin racons de verdures per a la nevera que no hi pensem, no? Que no estan super, super monos i ja veieu que així és una bona forma de fer-los servir. I també pot ser pues, això, les parts que no són tan guais, també les pots anar reservant, no? i anar utilitzant per a l'uixi. I llavors li pots donar sabor amb herbes i amb... Saps? Jo aquí no em vaig posar molt, molt creativa perquè també a casa si la nena quan li poso moltes coses així molt aromàtiques i tal, de moment no li agrada tant. Y no vaig inventar molt, però aquí, claro, herbes aromàtiques, especies, jo que sé, comino, bueno, aquí ja podeu inventar lo que sea. Les verdures, jo vaig fer servir això, que era una part que estava cuita i una part que estava crua, però també és si teniu una verdura al forn, és que es pot usar que sigui, l'important és la textura, que és una mica així, que es pugui agafar. No fiqueu, encara que sentiu que està molt, molt blanda i que no la podíeu manegar bé, no poseu molta farina perquè després queda molt seca. I de tota manera, com que realment no serà exactament com una hamburguesa de carn, no serà tan jugosa a dins, depèn, no? Però bueno, sempre podeu fer, que això també és un cucharajac així, bueno, cucharajac no és nostre, però és típico, fer una salseta, no? Fer una salseta de iogurt o de mayonesa o de lo que sigui, de, bueno, no tiene que ser... No sé, cualquier salsita para ponerle siempre le da un toque. De foc con mig y dejaré una estoneta para que es fácil ver la costreta de abajo, para no cargármelas cuando las volteé, porque no son tan fáciles de voltear a veces, también lo aviso. Entonces las dejo un ratito y no sé, si tú quieres ir empezando a avanzar con lo tuyo, no sé cómo en el tiempo o en el tiempo. Vamos bien de tiempo, podemos hablar un poquito todavía de cosillas y entonces me pongo yo, son 20. Vale,
No, que jo també estava pensant que una altra cosa interessant i que també pues, volem explicar, no? És que, com veieu, aquestes hamburgueses estan fetes totes amb coses fresques, no? Bueno, les llegums no, però les semos tenen el processament mínim i això també ens sembla important ara, no? Que poder tenir aliments frescos i preparar-los així a casa, no? Ja que hem de menjar a casa cada dia ara mateix. Doncs que us animem això a consumir de frescos, a consumir productes també locals, no? Que els pagesos necessiten tot el recolzament que els puguem donar ara mateix. Llavors, els pagesos i la gent de les botigues, dels comerços, els mercats, no? Llavors, doncs és un bon moment ara, no? Per, ja que tenim temps a casa també per fer cosetes i tal, doncs nosaltres us animem per anar per aquí. També cal tenir en compte que com que estem moltes hores a casa i tal, estem gastant menys energia de la que gastem normalment. Llavors, tot el que podem menjar que sigui fruita, verdura i tal, serà menys pesat i menys calòric, no? Que coses més contundents, que potser ara no tenim tanta despesa energètica i doncs això, ho recomanem, tota la fruita i la verdura que us demanem cos. I això no quita que podem fer una mica de... Nosaltres nos gusta decir bachata cooking. bueno, això de cuinar per adelantat, no? Hi ha gent que està teletreballant, hi ha gent que igual no té més temps, però tampoc té tant de temps. Bueno, si fas precisament coses que ja feies abans, com fer un munt de llegums, i a casa no tothom vol menjar la mateixa llentia cada dia, 3 dies seguits, doncs també aquestes són maneres de no només aprofitar, sinó de canviar, donar-li la volta, no?, als plats. I anava a dir també abans del que deies, de que no tenim la mateixa despesa calòrica. També és com interessant aquest temps en què, com que estem a casa i podem menjar a l'hora que volem, també és interessant com, bueno, intentar sentir, escoltar el nostre cos i pensar quan tenim gana. I si tenim gana, potser... no a la hora, a les 2 de la tarda, que és a la hora que s'ha de menjar, suposadament, pues també està bé, no? I si ens aixequem i no tenim gana, i tenim gana a les 12 i no volem un croissant, perquè igual, perquè qui que hi ha de cenar un croissant o cereal o jo què sé, volem una hamburguesa de llegums, pues també, no sé, o és com interessant, és un moment interessant també per sentir-nos, no? No sé. Sí, estic molt d'acord. Al final, pues, bueno, el que us dèiem al principi, que nosaltres som molt... Ens agrada molt doncs, oferir les eines que tenim perquè pensem que cada persona no sap el que li cal i el que necessita i que més enllà d'expertes que vinguin i et diguin el que has de fer, no? Pues, em sembla més guai amigues que et donen idees i que tu després doncs, te les pots apropiar i així d'aquesta manera anem construint, no? Cadascuna a casa seva i juntes per aquí. Bueno, pues, no sé, jo crec que puc començar a fer la segona preparació. Que, mira. Que me quemo la mano, però... Bueno, la pinta la tienen, ¿eh? Como si fueran de carne. Tienen pintaza, ¿eh? Ahora que se enfríe un poco, abro una y os la muestro cómo queda por adentro. Pero esta ya las voy a ir sacando. ¿Ves? Se hace un poco de... Ah, veía uno que rápido se han fet. Realmente me he saltado la parte del mini primer, pero tampoco era tan larga. O sea que me ya puedo no, que no tuviese intenso para todo. Pero bueno, la que tengo aquí es la mateixa matarreja que va a hacer aquel matí. Que anava a dir abans, el tema de quantitats, que és molt així versàtil i cadascú pot adaptar el que té, però jo menys o menys el que vaig fer servir és com la mateixa quantitat de llegum cada verdura. El qual, ho vaig ficar en un vaso, el típic vaso medidor del mini primer i una tassa, una tassa. I menys o menys era una tassa de llegums, una tassa de les verdures així apretadita i un ou, que en aquest cas va ser un ou de chia.
però sí, he fet un nou, I farina li vaig, sí que li vaig afegir, però molt poc, una miqueta, un parell de cullerades. I sal, pebre, una mica d'això de pebre vermell fumat i una mica de salsa de soia. Però això ja també en cada qui en casa... Igual ho posarem en un post, com deia la Marta. Bueno, mira, ja les he sacat totes. Vull deixar que s'enfrien. Perfecte. I sí, i ens pregunten si congelen, i sí, sí, congelen. Sí, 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 les pots posar així separadetes amb una mica de paper o alguna cosa, i clar, sí, sí. És això, és el que tu deies, si cous mig quilo de llegum, potser no vols estar-te quatre dies seguits menjant llegum, llavors, sí, sí, és una bona opció. Sí, sí. I això, les verdures poden posar com vulgueu. Si no, són d'aprofitament la mateixa pastanaga, pues ratllada, també, si voleu que tingui textura. I aquí és com, bueno, jo per explorar. Que guai. Bueno, pues anem amb la segona preparació, que també és amb llegums. Entre los comentarios, ahora. Vale. Vale. I la segona vam dir que faríem un hummus que... Potser molts ja sabeu fer, però vamos a abrir el espectro de les possibilitats humoesques. El farem amb... A veure, vaig a canviar-me jo la càmera. El farem amb cigrons i jo, així, freestyling, he decidit fer-lo amb carxofa. Mm. Que tenia carxofa. I ho vaig veure, em va semblar molt interessant i avui ho tastarem. Portarà pasta de sèsam, que la pasta de sèsam és opcional i que se li pot posar també unes quantes llavors o fruits secs així torradets, si no tinguéssim pasta de sèsam. Sal, all, que l'all és un ingredient que és molt important a l'humus i que perquè li dona com una potència i també ara totes les plantes de la família dels àliums, els alls, les cebes, els porros, el cebollí, you name it, tot això va superbé perquè són unes plantes que ens ajuden molt, netegen els pulmons, són expectorants, són antiinflamatòries, són molt bones. A part, cert, nosaltres no som metges ni nutricionista. Som autodidactes i fem experiments amb nosaltres mateixes i amb les nostres famílies. Llavors, tot el que us diem, hem llegit llibres i sempre estem investigant, però tot el que us diem és la nostra experiència. Vuelvo abajo. Sumerjo. Vale. Sí, la carxofa, Marta, com està? Està cuita com? O... Bona pregunta. La carxofa la vaig fer molt fineta, així talladeta a rodanxes, i la vaig putxar molt i molt a la paella fins que va estar tendra i una mica dauradeta, perquè sempre té un gust més bo. Però es podria fer amb carxofa cuita. Uh-huh. Okay. Cuita normal. I llimona. I llavors, jo li posaré, perquè a l'humus li pots posar herbes també, si vols, jo he decidit que li posaré orenga, perquè és una combinació també una mica exòtica per a un humus, i avui volia fer alguna cosa diferent i que us pogués inspirar, però podria utilitzar una herba que us agradi i podria utilitzar la verdura una altra vegada, la verdura que tingueu. Tant si és cuita, com si és crua, com si és al forn... les sobres aquestes que té la Caro me les podria passar i jo les podria afegir també a l'humus. Tal qual. No fa falta fer servir. Jo és que tenia molta carxofa i crec que quedarà bo. Així que, vull per allí. Sí, i una cosa, ara que estem fent coses amb llegum, pel que dèiem abans, és un molt bon recurs, és barato i quan fas molta quantitat, o sigui, per això volíem fer servir llegums, però penseu que un hummus o alguna cosa així, tipus paté, ho podríeu fer també només amb verdura. No?
dic també per si hi ha algú que està mirant i no, jo què sé, ai, no tengo ninguna legumbre. Si teniu, jo què sé, bròcoli, coliflor, pastanaga misma, remolacha, al forn o així, al vapor i tal, amb això que aquests ingredients així, ai, i llimona i algun herbeta, ja és que li dones un, i lo tritures i ho dona un punt, moltíssim com una salsa o d'acompanyament, no? Per ficar torradetes o tot de torradetes. Sí, que és molt versàtil. Vale. Llavors, les proporcions que ja estic ficant és més o menys 200 grams de la llegum i de la verdura, una dent d'all no molt gran, i després sempre es pot corregir. Jo, perquè soy muy exagerada, però me gusta lo bueno, le pongo una cucharada sopera de tahini i podríem ficar... Bueno, això del tahini al gust, ¿vale? No. I més o menys li posaré mitja llimona... el suc de mitja llimona, més o menys. I després també es pot corregir. I orenga al gust. Li ficaré també, que no sé si ho havíem posat, un rajolinet d'oli. Ah, sí. Jo també vaig posar una mica la mescla de les hamburguesas i a la paella, òbviament. Sí, oli. L'oli sempre va bé. Sí, dona longevitat, dona bon gust, també són greixos de bona qualitat. Vamos, tot són ventajas. Vale. Doncs anem amb la sal. Sí, aquí també parlant d'humus, l'humus en la nostra ment igual sempre és amb cigrons, però també qualsevol llegum queda superbé. Els pèsols blancs queden superbons, les llenties mateixes fan una textura molt, molt bona també. Els pèsols, per exemple. Els pèsols, sí, o sigui que també aquí de colores. Vale. Yo sí que voy a hacer un momentito de ruido, ¿vale? Uy. Y esto os pasará, me pide un poco de líquido. ¿Vale? Entonces le voy a echar, perquè això és molt típic, ja que passa, us ho ensenyo. Le voy a echar un poquito de... Tengo aquí un poquito de zumo de limón. Y le voy a echar un poquito de zumo de limón, pero le voy a echar un poquito de agua. Y... ahora seguiré triturando un poco más. Jo tinc aquest robot, però es pot triturar amb un Thermomix. No fa falta tenir Thermomix. No. Exacte. Voy, eh? Vinga. Voy. Esto está mejor, pero voy a probar el sabor un poquito. Y le voy a añadir un poquito de zumo de limón, un poquito más de orégano, porque yo soy una loca del orégano, pero la orégano también es muy buena. És una herba que també és molt antivírica i també va molt bé. Sí. I otra vez, voy otra vez con el ruido. Tapar els oïdos. Tampoc sona tan dur, eh?
¿No suena tanto? No molesta tanto. A mí me parece como que es que... Que es, vamos, te os peta la cabeza. Vale, ya está. A ver, os voy a enseñar. Está muy bueno para que le guste la alcachofa. Claro. Es que yo no podía aceptar yo hacer una alcachofa, la alcachofa, el hummus. Sí, yo tampoco, pero claro. Nosaltres ara, al grup de consum, doncs tenim cistella tancada, perquè, bueno, tal com està ara mateix, doncs no es pot fer d'una altra manera, no? I llavors ens ve molta carxofa, per exemple, i és qüestió d'anar buscant doncs, maneres d'aprofitar-ho, d'aprofitar-la. Molt bo. Y le voy a poner unas alcachofitas que tengo por aquí de guarniment. Oh. Así muy cookie. Qué cookie, sí, que eso también al principio igual lo van de una mica que bueno, que es un momento que es interesante això, propiciar el comercio local de proximidad y de temporada, que ahora tocan alcachofas, pues si hay alcachofa, tantas fa cosas amb alcachofa. Amb carxofa, que també una cosa que vam compartir des de cuchara és que quan, si feu això, truita i només feu servir les fulles de dins, totes les de fora podeu fer un brou, que està boníssim. També no queda amargo. Jo pensava que quedava amargo i la Marta em va dir i realment no queda amargo. Podeu fer un brou boníssim amb les parts de fora de la carxofa. Clar, amb la part de fora de la carxofa o un altre brou que queda molt bo, és amb les puntes dels espàrrecs, les puntes que no es neguen. Que... Jo també. Sí, sí, són super bé per evaporar. I després, bueno, les fulles de fora de la carxofa, si la bulls, sempre et pots menjar una part, si està bullida. Una part que potser l'estiraries perquè les de fora són més dures, doncs. Nosaltres l'altre dia vam fer un brou, que va ser aprofitament. Havíem fet servir les carxofes per fer-les així sofregides, que estan boníssimes. Lo de fora va anar al caldo i esto també és otro que ja ho hem dit altres vegades, però bueno, otro cuchar hack, que no ho hem inventat nosaltres, molta gent ho fa, però tingueu al congelador una bossa i aneu ficant allà tot el que pot potencialment en el caldo, que bàsicament és tot, o sigui, lo de fora de la ceba, la part verda més enllà dels porros, si no la fiqueu una altra cosa, això de la carxofa, els tronquets dels espàrrecs, i bueno, nosaltres vam fer un brou d'aprofitament, però que tenies moltes coses d'aquestes que dius, això no m'ho menjaré en una crema, perquè és molt fibrós. Però tot i així, van dir, era tant, que era com em feia, no volia posar-lo a la brossa, i ho vaig ficar a la batedora amb una mica de brou d'aquest, i ho vaig passar pel xino, per treure-li, i bueno, al final sí que vaig llançar alguna cosa, però va quedar una crema fina, boníssima, però boníssima, boníssima. O sigui que també... Sí, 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 és que... I després això que ja la locura, dentro de la locura, esto que sale del chino, si és molt, molt fibrós, no, però per exemple, jo quan faig gazpacho, i l'acabo passant pel xino i queden aquelles restes que al final són les restes de les llavors de tomàquet, tal qual, allò després ho extenen en una safata i ho fas al forn, està superbo. És com aquí ja hi ha un crema de basuritas congelades també, sí, sí. I luego basuritas deshidratades, és que todo... Claro. Mira, ya esto está frío. Voy a mostraros cómo queda por adentro. Queda así. ¿Se ve? Algún trocito de molleta. Y es realmente así, es suavecito. Por fuera está así, no está súper torrado, pero está así torrado. O sea, tiene la textura que se aguanta. Si no lo unificamos un pa, porque igual ya es como masa, pa, macho, pues es una fulla de lechuga, de anciam, y la saltita, y es una hamburguesa fantástica. Y luego, ya que estamos, mira, veus, aquí ens donen també una bona idea que jo abans pensava.
amb la sí, llet, amb la cosa de fer llet vegetal, quan has dit lo de posar-li civada, avena, pensava, i també es podria fer, no, amb això, amb els residus, si us feu la llet vegetal a la casa, que és molt recomanable. Super bona idea. És molt més sostenible, no, fer-la, i a més és molt més bona la llet de vegetal feta a casa. El que sobra també va molt bé per espessir o per pastissos o per galetes o també per les hamburgueses, és guai. Sí, sí, perquè al final sí, és un espessante també, perquè sí. Com ja li has tret una mica el greix i tal, funciona. I també, bueno, al final són fruits secs, no? Que també són molt, molt interessants, són molt nutritius. Si fem la llet ens prenem una part, no? Però queda tota la fibra que també mola molt fer-la servir. I també ara em venia al cap que amb aquestes hamburgueses estaria bo una altra cosa que nosaltres fem molt, que ara, com que tenim una mica de temps, ho podem explicar, que és fer un macerat. Que, o sigui, sí. També amb verduretes així que tinguem per casa i que tampoc sabem molt què fer-ne. Doncs... Tengo una. Ah, mira, fíjate que apunto. Pues una cosa que nosaltres fem molt i que t'alegra qualsevol plato, que és, en realitat és un pastel a un fermentat, als fermentats que nosaltres, perquè no nos conozca, els fermentats són nostra vida, doncs un macerat, que és el tema d'un macerat és tallar verdureta petita, que serveix tot el que sigui fulla verda, serviria verdures també d'arrel de les que es mengen crues, com pastanaga, com fonoll, queda molt bé la ceba, queda superbé la ceba i totes les de su família. Llavors, ficar-li sal i ficar-li algun àcid, o sigui llimona o vinagre també, i deixar-ho que es maceri, que es quedi una mica pochito, diguéssim, no? Això sí, fa... aquest porta com 3 dies. No, tiene el juguito, tiene el suquete aquí, no se ve, pero... Y eso es kale y ceba, y había también rabanets. Ah, de fet, es la part verda també dels porros, que és el que dèiem, de així, aquesta part que igual està molt, molt fibrosa i tal. Hi ha ceba tendra, hi ha part verda de la ceba tendra, hi ha kale, i sí, és que qualsevol cosa d'aquestes que igual està una mica així fibrosa, i això, oli, sal, i llimona o vinagre. I t'aguanta i ja tens com preparadet per l'amanida, només... És rentar fulles d'enciam i li fiques això a sobre i ja tens l'amanida. Sí, també li pots ficar oli en el moment de servir-ho o aquí. I això és un acompanyament per a aquestes hamburgueses superguai. Perfecte. Mira, esta noche, hamburguesa, un poquito de hummus y el macerado o la hojita de lechuga para envolver la hamburguesa. ¿La hamburguesa? Hummus encima y envuelto en la... En la hoja super, de lechuga. Es súper, súper nutritivo, que has aprovechado el que tenías y es veu diferente que un plat de lentillas. Sí, sí. Y bueno, que ahora tenemos una mica... Hem anat molt ràpides amb aquest taller, jo... Que bien, sí, tenían por de fer moltes coses. Mira, pues diem una tercera recepta. Brownie con llegums. Que ara no tinc quantitats exactes, però bàsicament és, sobretot, clar, aquesta que ja te l'imagines que queda bé perquè és oscura també com el cacao, però vamos, que uno yo he hecho con garbanzos y queda bien también. Sí. Si no están, si quan han estat guisats no tenien molta sal o no tenien sal, que normalment quan fas solets no li poses sal ni res, ja funciona. Ja funciona. I d'aquí me viene otra receta aprofitament que hem fet en algun taller també, que és l'aguafaba. El aquafaba. Ah, el aquafaba. Yo, sí, tengo. No sé si conoceu lo que es la aquafaba. Bueno, os lo explicamos porque... Dale. No, de locura. Sí, la aquafaba es la agua de bullir llegums. Específicament, no sé si de totes les llegums, però de cigrons, segur, funciona. He vist alguna receta amb cigrons de brownie, però mai m'he atrevit. Pues, el que no ho heu vist, no us heu atrevit mai, queda súper bé i no sabe a cigrón, la veritat. O sigui, claro, igual un altre pastís, no sé, però amb el cacau, ja li treus
el ramen no fa gusto, así, bro. Y queda súper bien. Igual nos animamos y hacemos un brownie de, pronto de sí, de siglo, lo publicamos con esta receta sin receta que hacemos. Y nada, la cuafaba esa yo, cuando bulls al cigrons, la agua que está que queda, que normalmente tú te la aprofitas ya para hacer al guiso que farás o el que sigue, pero si no, o tens masa, aquesta agua, directamente a la batedora, si tens la que esta batedora, de la que es de dos, o si no, al accesorio que vea mal mini primer, la otra, que es así para montar claras dos, y fijas a yo una estoneta y se monta como si fueran claras de huevo. Es verlo para creerlo. Yo pensaba que no, y siempre lo había visto y pensaba, esto va a tener gusto a garbanzo, pero lo van a probar y queda súper bien. Y al que van a probar es a yo, picarle cacao también y algún dulce, o cacao, no, perdón, chocolate directamente, chocolate de azeta directamente, y es fa un mousse que utenim a la defecto, utenim a la. Al nuestro feed, podem refrescar en una historia. Sí, us ho destacarem avui en una historia perquè ho veieu. Mira, pregunta la Lisi que quan dura la coafava. Jo, a la nevera, com la llagum et duraria, no? El que et duraria la llagum. I, sí, per fer truita, sí. És que és molt guai com queda. Et duraria com la llagum, el que he llegit, no ho he fet, però he llegit que congela bé, també, que ho podries congelar, no sé, fins i tot he llegit gent que ho congela amb glaçons, per exemple, i llavors, pues, diu, pues, a veure, substituto de huevo, no? Faig servir un parell de glaçons com a substitut d'un ou. Vale. Mira, diuen que merengue secano, y Ivana dice que ella lo funcionó con un pot de garbanz de cigrons comprats, pero el que había fet a casa no. Yo creo, yo al que me ha pasado a mí es que al de ho he provat amb un pot de cigrons comprats y como que montaba más que el meu. Y el meu no quedaba tan montado, en plan que no podías hacer la prueba de voltear el vaso y que no se cayera, pero la textura que tenía a mí me funcionó por lo menos para el humus, para el mousse. Claro. Igual es que la capacidad de un poquito de albúmina, es lo que es. Sí. Yo lo que hice un poco fue reducirlo un poco, reducirla de la. O sea, cocerla más, solamente el agua de los garbanzos, para que quedara más gelatinosa, más emulando la de bote, que es más, como más espesa. Como más espesa. Sí, y entonces monta mejor. I mira, la Lore també diu que ella ha utilitzat les restes de fer horchata per fer un brownie, que això també està és molt guai. Fer l'horchata amb xufa, que està superbona, i després amb la polpa, que també és molt interessant nutricionalment, té molta fibra i és molt guai, doncs. I després les coses tenen gust d'horchata, no? Que també mola molt. Sí. A veure, què més? Merengues pot fer, també amb la coafaba, sí, és que és molt guai, o sigui, jo vaig flipar, avui us posarem la mousse perquè la veieu i si algú s'anima amb qualsevol aigua, i el més important és això, que no té gust de llagum. No. Exacte. No li poseu sal al moment de la cocció, perquè llavors sé que serà salat i ja està. I amb la de pot també es pot fer. Si feu servir llegums de pot, que també és un apanyo, doncs també va molt bé. Sí, sí. Bueno, és que clar, la llegum és guai. És guai. Ens va molt bé ara. Un altre cop recordem que si quan ens aneu a comprar, doncs fixeu-vos de l'origen també, perquè bueno, a Catalunya no n'hi ha gaires de llegums, però sí que se'n poden trobar de Castella, d'altres zones d'Espanya, i val la pena. A Catalunya tenim les mongetes de Santa Pau, per exemple, els fesols de Santa Pau, i n'hi ha algunes, hi ha alguns productors, i bueno, tot el que sigui
doncs, afavorir el teixit local i també la sostenibilitat, no? De, que no vinguin de la Xina. De la Xina. Que llavors la petjada d'aquelles llenties, potser ens han costat molt barates, no? però valen molt. I sí. Això. I sí. Ara seria un bon moment, si teniu més preguntes, perquè avui hem acabat inusitadament d'hora i, sí. I estem aquí a vostra disposició. Hem quedat que compartirem demà un post amb les dues receptes, que us compartirem el destacat del... us destacarem els stories la bus de macuafava, que només necessiteu una pastilla de xocolata i una mica d'aquafaba, molt poqueta, i està boníssima. Aquesta mousse és un... té peligro. Sí, sí. I hem quedat que potser farem un experiment de brownie amb sí. Llegum. No podem posar un marco temporal, però... Sí. Com que estem cuinant bastant... estem fent bastants dolços així... que som saludables, però estem bastant on fire, no? Sí, sí. Suposo que a vosaltres també us passarà, perquè, clar, el cuerpo te pide cariñito. I que no tinguin sucre, que tinguin poques farines, sobretot intentar no posar molta farina blanca ni res. Més, tirem més cap a farines de fetxell i tal, si podem. O posar-li, per exemple, perquè sigui verdura, no? Pues, brownie, sí. Pues venga, boniato, calabaza, los garbanzos, no? Sempre, nuestras familias sempre saben que sempre suele haver trampa. Nada es lo que parece. I, bueno, al nostre feed, vosaltres podeu anar fent scroll i anar buscant els pastissos. I tenim molts pastissos i mai tenen sucre ni tal. I sempre... O posar-li molta fruita, també. També ens mola molt aprofitar així. Así es. Jo no sé, de moment no pregunten res. Jo pensava ara... que ya lo hemos dicho una mica, pero que ideas, ¿no? De cosas que ¿a qué hummus, por ejemplo? ¿Con qué queda bien? Ideas, ¿eh? Por si lo tenéis en casa y no tal. Remolacha, cocida o cruda, queda súper bien. Ya un color precioso, con cualquier legumbre. Pastanaga, queda súper bien también. El mismo brócoli, la misma coliflor, y que de ella, brócoli y coliflor, sobre todo la coliflor, que ya te, cuando está cuita, te da una textura así como el... pastosita, incluso la coliflor no le hace falta la legumbre, si no tenéis directamente la coliflor con otra verdura a lo mejor y con el tahine o algún fruto seco tostado, el ajo y el limón, es que ya da una cremita súper buena y es como otra manera de comer coliflor también. Las hamburguesas lo mismo, las hamburguesas, pensar que el tema hamburguesa vegetal es como al final, no sé si conocéis las patties típicas inglesas, sería rallar zanahoria, rallar remolacha con un poco de algún aglutinante, que puede ser huevo de lino, puede ser avena, puede ser eso, pulpa de alguna leche, de una leche vegetal, y eso con más verduras ya lo pones en la sartén y que se te va a hacer y ya está, ya es otra manera. Cambiarle la forma también, en vez de hacerlo como hamburguesas, hacerlo como croquetas. Es como sky is the limit. Y lo mismo con con añadirle hierbas, combinaciones así que quedan súper ricas. Alubias blancas con romero, por ejemplo, y con el decir limón, es que quedan buenísimas. Y con verdura, la que sea, también, brócoli, no sé. Así también puedes hacer el arco iris. ¿Preguntar bien? Vale. Humus arco iris. El humus queda muy rico con remolacha. Uh-huh. Humus de aquellas vasillas calibada. Mira, veos, aquí está... Esto es uno de nuestros cuchara hacks. Sí, sí. Ahí está. Ya me recuerdo que a la Lucy le cautivó el hummus con las pieles de las berenjenas. Es que sí, que ahora que ya ven, no habíamos hablado de ellas, pero porque vienen, vendrán ahora de temporada.
Pronto ya llegan con las pieles de los calabacines, también se puede hacer. Bueno, Los sí. calabacines, se puede, claro, cuando venga la verdura de verano ya nos volvemos locas. Es una locura. Tema pieles, por cierto, que hace poco publicamos también las pieles de la patata, que Ivana también lo había publicado, también tenía un post de esto. Las pieles de las patatas en la sartén o al horno, tostaditas, buenísimas. Las pieles de los boniatos, las que se lo quitan, porque yo no se las quito casi casi nunca, pero si se las quitas, pues las aprovechas también. Aquí yo no lo dije, pero también puse pieles de pastanaga, o sea, ahora no me sale en castellano. Zanahoria. Porque yo no, normalmente no le quito la piel, pero también alguien quería bastoncitos de pastanaga sin los negritos de afuera. Entonces lo quité, pero se lo metí a la hamburguesa. Bueno, pues nada, un montón de ideas y ahora sí que sí, las puedan cuinar, Sí. pero bueno, sí. O de vegades que estan una mica més negres, o això, alguien que te pide que se las quites, pues es poden Sí. aprofitar. Y bueno, las verbenas, sí, las verbenas escalivadas, la carne, lo de adentro, también hecho como el hummus, está buenísimo. Y la piel, haces otro paté, buenísimo. O sea, ah, También. olivetas. Buena idea también, Oliver. sí. Sí, olivetas, alcaparras, eso queda súper. Sí, la pell barrejada amb els cigrons. No sé si tenim la recepta posada a mucha cuchara, però sí és els cigrons i en comptes de ficar-hi verdura, li fiques la pell de la vergina. Ho tritures bé i es desfà. Això se deshace, eh? Sí. Bueno, ens anem acostant a l'hora de plegar i ara es connectarà breument l'Alba. Que o ens hauria de demanar Sí, però igual primer haig sortit jo, no sé. o potser hauries de sortir tu, sí, Primero salgo entonces. per fer el goodbye. Bueno, pues yo me Bueno. despido ya con el macerado por aquí, no sé si se ve, y las hamburguesas. Bueno, venga, gracias. Hasta luego, gracias, chao. Bueno, i ara, mira, ara es connectarà l'Alba i ja tenim els últims moments. Moltes gràcies a vosaltres per Hola. haver participat. Hola de nou. Què tal? Ostres, ha sigut molt, molt interessant, eh? M'ha agradat molt a les propostes. Ens hem tornat boges al final, proposant. Sí, m'ha encantat el cuchara hacks. El tenim Sí. ja de més tallers, eh? Exacte. Bueno, home, a veure, espero que la gent, ara que ve el pont, aquest pont confinat, però bueno, s'aprofiti i s'animi a cuinar una mica a casa amb les restes d'aliments. I bueno, a tota la gent que ens estigui veient, espero que us hagi agradat molt el taller i si esteu més interessades en tallers tipus aquest, doncs que sapigueu que a la pàgina web de l'aula, aulaambiental.org, trobareu tota la programa. Si no, doncs ja us avisarem per on podeu fer les inscripcions o per on podeu connectar-vos als tallers. Super. I bueno, moltes gràcies a les dues per haver estat avui amb nosaltres. A vosaltres, ha sigut molt Sí. divertit i ara ho tindreu 24 hores penjat al vostre Exacte. stories, no? I ho podreu Exacte. revisar i qualsevol coseta ens podeu escriure per Mucha Cuchara, que és el nostre usuari.